Hola, bones, qui és Ray López? Ray López o Raimundo López és un xic d'un poble que no penso dir el nom perquè si ara jo dic el nom aquesta gent se'n donaria vergonya. I personalment no m'interessa que aquesta gent se'n doni vergonya perquè jo sóc un gran simpatitzant de la gent de l'aldea. Merda, ja l'he tornat a cagar. Berti, Diverti Vídeos. Ray López és un home que fa anys que es va manejant pel Twitter, té un munt de seguidors i la premsa lo defineix com un activista. De fet, fa cosa d'un any o dos va anar a peu hasta Brussel·les i va passar per Waterloo a veure Puigdemont. I jo, per exemple, en termes pràctics, m'agradaria definir-ho més com poca faena. Normalment, la gent normal diu anem a passejar per la voreta de la mar, anem a passejar per la muntanya, no anem a passejar hasta arribar a Bèlgica. Per a mi, que va dient a fer lo Camino de Santiago i es barra de camí. Total, sí, a lo que anàvem. Va aconseguir arribar a casa de Puigdemont i va gravar un vídeo que el va penjar al Twitter i, efectivament, l'anem a analitzar ara mateix. Merda, hòstia, Pedrelo Tren, un segonet. Cucutras, on estàs? Sí, efectivament. M'acabo de teletransportar. Estava a l'habitació del poble, ara estic a l'habitació de Tarragona. Comencem en l'anàlisi del vídeo. Fiquem. Luces, càmera, acció. Bé, família, tram 34, camí a la República. Des de Waterloo, la Casa de la República. Podeu veure. Finalitzem la meitat del tram. Ens hem rebut el recolzament del Vale, així d'entrada ja se fica a plorar que pareix que estigui a la Isla de les Tentaciones. president. Atenció a esta xica que està més roja que una tomata per a mi, que es va dir que deixar la gorra. I jo també en Puigdemont. Mireu la cara que fa de qui sou vatros, aneu-on de casa meua, deixeu-me esmorzar el meu plateret d'anguila en suc tranquil·lament. Autèntic orgull. Hem intentat donar-los al president i a tothom tots els missatges que ens heu fet arribar. Tots els missatges que mos heu intentat fer arribar, que el president ha degut dir moltes gràcies, ho arxivaré al meu calaix de m'importa una puta merda. Però des d'aquí només dir-vos que nosaltres seguim amb el cap fred. Ja tornem a estar al llanto. Salut, república i visca Catalunya lliure! Vale, xec, no em pegues. Visca Catalunya lliure. I bé, com podeu observar, és un personatge d'estos de collons, no? Però el que m'ha fet més gràcia de tot això, i sobretot del vídeo, és que no li va portar cap detallet. No li va portar cap botella de licor d'arròs. A on està lo fucking licor d'arròs? És que me cago en dena! Jo si arribo si tu i acudixo allí, a la porta de casa de Puigdemont, i me'n dono compte que m'he deixat lo licor d'arròs, pego mitja volta! No es pot anar pel món sense un, no dos, no dos, sinó un miserable detallet d'una botelleta de licor d'arròs! Se me cauria la cara de vergonya. És que no li vas portar res. En sèrio, m'ho dius tu això? De debò? De debò? De debò? Ni una caixeta de partissets? Així no. Bé, després d'este gran viatge, després de les aventures de Ray López, va fer una campanya a favor dels cítrics del Delta, que si la indústria ja estava en crisi, imagineu-vos com va dir que quedar després de la campanya que va fer ell. Tota la meva solidaritat als pagesos. Arran d'este tipus d'accions que fa Ray i pel seu patriotisme que té, la gent de Twitter va començar a idolatrar-lo, tant que va sorgir este meme en el hashtag de Ray al rescat. Cada vegada que veig aquesta imatge me ve al cap la cançó de l'Equipo A. Les aventures de Ray López. Ray, Ray. Lluita contra la crisi del sector cítric. Salva la República Catalana encara que et coste la vida. Llepa-li el cul a Puigdemont com abans ningú ho hagués fet. Ray López. Abans d'acabar, m'agradaria dir que no entraré en cap posició política i en cap conflicte de res, que respecto qualsevol pensament. Bueno, quasi tots. Tot s'ha de dir, també. Ara bé, de personatges n'hi ha per tot arreu. I Ray és un personatge que Ray. I segurament Ray, si veu este vídeo, no s'ofendrà, perquè mentre no parli de Puigdemont, Ray. Ray? Me diuen Albert i de cognom Comèdia. Yoko, no us confonguéssiu. No és cap atac a cap posicionament polític. Jo, personalment, no em posicionaré políticament. No, va. Bueno, va, la meva posició preferida és los 69. Bueno, va, ara sí que sí, ja paro per avui,
Per què? Doncs perquè he preparat una segona part que la penjaré si arribem als 900 m'agrada. Ja ho sabeu, doneu-li aquí, al coret, que no ho sapigué mal. Pues no res, un besito i records a la família. Així que, au, adeu-siau. Berti, Diverti Vídeos.